Doncs jo ja ho he dit molts cops, moralment em sento reagrupat perquè trobo que esteu fent molt bona feina. Molt bona feina. Molt bona feina a l'hora de fer que el país reaccioni, que el país desperti, i a més ho esteu fent amb arguments, amb responsabilitat, i per tant vull donar-vos l'enhorabona per la tasca que esteu fent.